I guardeu silenci. El procés de comunicació hi va, hola. Vale, ja està connectat. I este és el que li falla el botó, Bien. Posa-lo al puesto. Uy, se le ha caído esto. No, és igual, posa-lo al puesto. Vale, vaig a donar-li. Vale, li dono una miqueta més ràpid. Ara va sense esquiar. Vaig a fer-lo que esquie. Bien, esquia massa. Vale, ahora ahí esquia allà. Vale, ahí ja està esquiant. Vale, li dono esta. Vale, ara esquia menos perquè havia pujat esta. I ahí ese és el seu. Vaig a donar-li a tope ja. Encara seguim. Jo crec que la roda que té davant... Vale, ara ja no seguim. Vale, ara poseu això darrere. Sí, para que no manera. 7 segundos. Sí, es la comparación desde allí. La comparación desde allí. Pero los motores tenemos que van así, no tendría que ser el nostre mercat. Que no va. Vale, vaig a fer... No, però ara la pararé jo. Cuidado más con eso, Eso, es un perro buscando. Vale, ara, para que no li pegue... Ese era el 7 con 2. ¿El qué? ¿La vuelta? Però Serpindo... Mare meva, mira això com va. Quina diferència de... Aquí ara mateix estan a la mateixa velocitat. No, això l'he parat jo perquè si no... Vale, però ara se l'estan parant. I ara no, ara faré que fugi ja. Ara ells estan en el tope. Vale? Bé, l'agarreu i la pareu. Jo. Agarreu. Bueno, sí.